és el centre de treball de la consultoria informàtica, en aquest cas. Com podeu veure, aquí tenim un petit magatzem, separat per caixes, amb els seus respectius cartellets que indiquen el que hi ha dins. I bé, excepte algun material que tenim, aquí tenim material de React també. En principi és com el magatzem d'informàtica, vaja. Aquí tenim ordinadors nous i impressores noves, que encara estan a la capsa. Com podeu veure, aquí tenim dos servidors. S'encarreguen dels cens antics, si no m'equivoco, ara no me'n recordo molt bé. Són dos servidors que, com podeu veure, són bastant antics, però encara estan funcionant. Aquí tenim un armari on tenim els consumibles, és a dir, cartutxos de tinta i tòners, i de tot. Aquí també tenim consumibles altres com CD-ROMs o DVDs, però bé, bàsicament són de tòners, tòners i cartutxos de tinta. En aquest costat aquí tenim pantalles planes, aquí tenim CDs de tot tipus de programari, així com imatges d'ordinadors que estan en funcionament. Aquests són els ordinadors nous, són els que estem instal·lant ara en el programa de renovació de PC a l'Ajuntament. I bé, material vari que tenim per aquí. I aquest és el meu lloc de treball, que és l'ordinador. I a partir d'aquí jo puc visualitzar les tasques que s'han de fer i jo m'organitzo el temps per fer les tasques. Així de senzill. I aquesta és la sala principal de l'Escola Ibèria, és on hi ha, diguéssim, el que és l'escenari, amb la part de públic, és la sala més gran que hi ha aquí. Quines són les funcions principals que desenvolupes? Doncs bé, bàsicament resoldre incidències que poden ser des de l'internet no funciona fins a la pantalla no funciona o bé, tipus d'incidències així menors, per dir una cosa. També n'hi ha de majors, evidentment. I bé, doncs també m'encarrego de lo que és el manteniment d'aquesta sala, m'encarrego del recompte d'estoc del material de l'Ajuntament, m'encarrego també del programa de renovació de PCs, i que això significa que s'han d'anar instal·lant nous PCs, fent el traspàs, etc. D'instal·lar impressores i bé, diria que més o menys és això el que faig. Quin és el procés d'actuació que seguiu quan rebeu una incidència? Doncs bé, és bastant senzill. Tenim aquest programa, que és un programa fet per l'Ajuntament, que tenim tot un recull de les incidències que s'han produït al llarg del temps. A través d'un filtre podem visualitzar les incidències que estan pendents, podem visualitzar segons el tècnic, perquè se li pot assignar un tècnic que ha fet incidència. També per la data d'inici o la data final. Però bé, ara que ja tenim el filtratge fet, en el meu cas, tenim tot aquí una sèrie d'incidències que estan en vermell. Algunes estan acabades, algunes no. Això ho podem saber clicant a una de les incidències, i aquí hi ha un requadre on s'hi poden col·locar observacions on, diguéssim, ja hi pot haver-hi des de el que és la incidència en si, l'explicació, fins a l'actuació que s'ha fet, si està acabada o no, etc. I bé, doncs ara, per exemple, tenim aquí una incidència, que bé, més que una incidència és una actuació que és recollir una pantalla d'immigració d'aquí de Can Ricard. Si voleu, doncs m'acompanyeu. Hola, bon dia. Hola. Soc d'informàtica, vinc a buscar la pantalla, no? Sí, la pantalla que ens van robar l'altre dia, mira, és aquesta, no? Està aquí i la vam trobar allà baix. En aquest estat. Sí. No sabem
doncs me'n porto. Ja farà. Molt bé, moltes Te deixo. Quina valoració treus de les pràctiques de tècnic en microinformàtica? Doncs... bé, la veritat és que s'aprèn molt. Vull dir, jo era una persona que a nivell d'informàtica sabia l'ús, una mica més que un usuari típic, però la veritat és que en el terreny s'aprèn molt, s'aprèn molt. No és pel fet de com funciona l'Ajuntament, sinó pel fet de tocar la matèria, saps? Per exemple, de la gestió de xarxes jo no en tenia gaire idea. I ara la veritat és que, bé, més o menys, potser no sóc un usuari en plan administrador que ho controla tot molt bé, però entenc com funciona i això és una que la veritat és que poca gent no pot entendre perquè és una mica abstracta i la veritat és que, bueno, ho he arribat a entendre. Després, no només en això, sinó el tema de configurar impressores, per exemple, és una que bueno, jo sabia enxufar-la a l'ordinador i ficant els drivers del CD ja funcionava, però clar, aquí totes les impressores van en xarxa, van amb un servidor. Aquest servidor és el que té instal·lades les impressores i tu des de tots els ordinadors diguéssim que fas aquesta connexió amb el servidor per poder imprimir. I bueno, jo evidentment abans no ho sabia fer. D'altra banda, el fet d'estar gairebé cada dia que si instal·lant ordinadors, que si configurant perfils, etc., dona molta habilitat, potser sí que ho sabia, però potser abans era més lent, saps, en fer les coses, i ara tinc fluïdesa, saps, ja? Vull dir, es nota. La veritat és que com a experiència està molt bé.